Avui hem jugat al campionat i que les zones estaven molt bé. I la més difícil, la 3. M'han agradat, però algun pas difícil. He quedat primer d'Open blanc i avui m'ho jugava tot amb el Guillem Oliver perquè anàvem molt igualats de punts. Avui el trial era força difícil, però la primera volta m'ha anat una mica malament, però la segona he recuperat i m'ha anat millor. Hi ha moltes nenes que estan a les altres categories i jo quan era petita venia a les carreres però no feia podi i les animo a que facin la categoria elit femení.